Hola, en el següent vídeo explicarem pas a pas com sol·licitar un crèdit de les ajudes Covid de l'IUVF. Per a començar, clica en el botó Sol·licitar. Registra les teues dades i les característiques del tràmit que inicies i fes clic a Guardar. En aquest moment, rebràs per e-mail un document que necessitaràs més endavant. Conserva-ho. Automàticament serà redirigit al portal Tramita. Abans de començar, recordar-te que per a realitzar aquest tràmit es requereix de signatura digital o facultar a un tercer que dispose d'ella perquè iniciï el tràmit en el teu nom. Assegura't de tindre tota la informació preparada en format PDF o document comprimit zip abans d'iniciar el procés. En la pàgina ayudascovidivf.com trobaràs tots els requisits i la informació sobre la documentació que has d'aportar en aquesta plataforma. Una vegada ací, has de fer clic en l'apartat Tramitar amb certificat. En aquest moment s'obrirà la pàgina d'inici de Assistent de tramitació. Accedeix i selecciona l'apartat Certificat electrònic fent clic a Accedir. Ara comença una nova tramitació. El procés es completa en 6 passos. El primer és una breu explicació sobre el procés. Fes clic a Començar. És moment d'omplir les dades generals. Completa totes les dades i recorda que els requadres marcats amb un asterisc són obligatoris per a seguir amb el tràmit. Una vegada omplits, envia el document amb un clic. Una vegada enviat, has de signar el document. Fes clic sobre el símbol de la ploma. Per a signar el document, et redirigirà a la pàgina de signatura electrònica FIRE. Una vegada allí, selecciona l'apartat Acte, signa i fes clic a Accedir. I clica a Signar. Després de la signatura, el sistema et redirigirà automàticament perquè pugues seguir amb el procés. Fes clic en Selecció de formularis. Selecciona els formularis que has d'omplir. El d'autorització només hauran d'enviar-ho aquells que hagin facultat a un tercer. I clica en Enviar. Fes clic sobre un dels formularis i descàrrega la plantilla per a poder omplir-ho. Recorda que la plantilla has de descarregar-la en el teu ordinador per a poder annexar-la o incloure el document que t'arriba al mail signat digitalment o amb signatura i segrell de l'empresa. Quan tingues la plantilla omplida, fes clic a seleccionar i adjunta-la des del teu ordinador. Una vegada pujada a la plataforma, fes clic a Annexar. La plataforma et recordarà la necessitat de signar el document, per al que hem de repetir el procés anterior. Fer clic sobre la ploma. Accedir en l'apartat Acte Signa. Signar el document. Aquest procés l'has de repetir amb tots els documents. En la secció Altres documents és on has d'adjuntar un a un la resta de documents que es requerisquen en el formulari de sol·licitud. Si no disposes d'algun dels documents requerits, hauràs de presentar un document signat indicant els motius. Recorda't de titular el document, annexar-lo i signar-lo. Una vegada annexats i signats tots els documents, fes clic a Continuar. Aquest tràmit és gratuït, així que segueix avant i continua. Comprova que la informació que registraràs és la correcta. Recorda que una vegada registrada no la podràs modificar. Si està tot correcte, fes clic a Registrar. El procés de registre exigeix de signatura electrònica, pel que repetirem el procés de signatura. Una vegada signada i registrada, guarda't el justificant de registre. Quan arribi la documentació a l'IUVF, es revisarà i si és incompleta, se't requerirà i tindràs 5 dies per a presentar-la correctament. Si és conforme, des de l'IUVF t'enviaran una carta confirmant que la seva sol·licitud ha sigut admesa a tràmit i des de Afin SGR t'enviaran un e-mail per a iniciar l'estudi del seu aval.